incorporant diferents jugadors a la dinàmica de l'equip. Com bé sabeu, són sempre que entren jugadors a la forma d'entrenar d'un equip a meitat de temporada, doncs necessita un temps d'adaptació. I bé, en aquests moments pensem que ja ho hem aconseguit. Malauradament, contra Lenovo Tenerife es va lesionar en Kenny Cherry i això ens va obligar la setmana passada a incorporar en Gabe York. Informar-vos també que la intervenció d'en Kenny el van operar dimecres i va anar molt bé i durant els propers dies ja començarà la recuperació. També en Gabe ja va debutar el partit contra el Futbol Club Barcelona i bé, pensem que l'equip va competir bé, sobretot el segon i tercer i quart que va competir i això és conseqüència de dinàmica d'entrenaments que portem a terme que hem fet durant aquestes setmanes, que també hem anat incorporant alguns lesionats, que només ens falta ja recuperar en Gigi, i bé, afrontem aquests 5 partits amb optimisme, pensant que estem preparats per competir, per poder afrontar tot el que és la càrrega emocional d'un final de temporada amb un repte esportiu que per nosaltres és important. I bé, sobretot ho afrontem amb optimisme i pensant que aconseguirem el repte final. Si teniu qualsevol qüestió... Hola, Xus, bon dia. Amb aquests 5 partits us jugueu a la prevenció, com deies, que esteu convençuts que aconseguireu el repte final. Com ho veus i si realment podeu mirar també una mica més cap endavant per si hi ha la possibilitat de jugar a Europa? Gràcies. Bé, com a club, primer de tot hem de garantir la permanència i també ser ambiciosos en intentar guanyar el màxim número de partits d'aquí a final de temporada. Intentar acabar amb bones sensacions, no? Que això sempre és bo, que l'equip acabi amb molt bones sensacions. Hi ha la possibilitat d'anar a Europa, perquè alguns parlen que ja es pot anar-hi per invitació, si no quedeu entre els 12 primers, com ho teniu això? Gràcies. Bé, jo sóc una persona que m'agrada primer tenir lligat les coses i després decidir. Per al club, jo crec que és bo posicionar-se a nivell europeu, però bueno, des del meu punt de vista hem de ser prudents i pensar primer en el primer pas, que és la permanència. Mirant una mica de cares ja la temporada que ve, no sé si ens pots dir exactament quins jugadors tenen contracte i també la posició de Fotis, si us heu plantejat ja d'oferir-li una continuïtat o esperareu a final de temporada? A veure, la idea és esperar a final de temporada, que la direcció esportiva del club decidirà la continuïtat dels jugadors i també de l'entrenador. D'en Fotis estem molt contents de com s'ha adaptat al club, com està treballant amb els jugadors, empenyant-los, ajudant-los, i estem molt satisfets de la seva tasca. Però també et dic que a final de temporada es decidirà tots aquests aspectes. També si et puc fer una altra, no sé si lideraràs tu aquesta planificació des del mateix càrrec que ara ocupes, que et va dir que seria una cosa temporal, si ja tens clar que hi seria. La idea és continuar, però bé, tot va donat d'aconseguir els resultats esportius de mantenir la categoria.
Bona, Xus, has comentat el tema de la intervenció d'en Kenny, que ha anat tot bé. Se sap més o menys el període de recuperació del jugador o així? Bé, ara ell estarà uns dies immobilitzat, però ja podrà començar a fer algun tipus de fisioteràpia més passiva. Però la idea normalment, la seva lesió serà sobre 6 mesos. Val? Llavors, doncs, bueno, ell és un jugador que és, jo penso que és un jugador optimista, que això, des del meu punt de vista, que tu emocionalment afrontis les dificultats de forma positiva el pot ajudar. Per el que hem vist, és un jugador molt bona ètica de treball, amb la qual cosa penso que es recuperarà i en 5-6 mesos podrà competir. Bon dia, Xus, parlaves ara que la idea és que continuïs amb el mateix càrrec. No sé si una de les coses per millorar o que teniu en ment és que no hi hagi d'haver tants de canvis en una temporada. A la banqueta hi ha hagut dos entrenadors, crec que a la plantilla són pràcticament 20 fitxes els que s'han utilitzat. Si és un dels reptes que té la direcció esportiva per estabilitzar una mica el projecte. Bé, en el món professional, algunes vegades, per aspectes que són incontrolables, et porten a fer aquests canvis, no? Des del meu punt de vista, tots aquests canvis has d'anar resolent les situacions, ajustant els jugadors amb l'estic del joc. En aquest cas, aquest any també hem canviat l'entrenador, amb la qual cosa també hi ha un canvi de la forma d'entrenar i inclús de competir. I bé, tot aquests aspectes condicionen el rendiment de l'equip. Les situacions òptimes són aquelles que tens la plantilla el més estable possible, també l'staff que sigui el més estable possible, i això fa que, doncs, que hi hagi menys lesions, que rendeixi més l'equip, etc. No? Però òbviament els canvis de jugadors a meitat de temporada doncs condicionen algunes coses. Sí, te'n faig dos més, Xus, si em permets. Una, vau portar York per suplir en Xeri, només quedaven 6 partits. Al final el vau portar perquè temíeu que fos complicat assegurar aquesta permanència, o potser hi era també mirant de cares a l'any que ve que podia ser un jugador interessant? Aquesta una, i després també te'n faig una altra, amb el tema del salt en la Lliga EVA, l'acord de, no sé si dir-ne vinculació, però perquè ens entenguem li direm així, el renovareu per l'any que ve? Bé, respecte a la primera pregunta, quan es produeix la lesió, atenent a la situació esportiva de l'equip, es decideix moure, bueno, doncs, tots els mecanismes per intentar fitxar un jugador i incorporar-lo el més aviat possible, però sobretot pensant en aquest tram final de temporada. I en el cas d'en Gave és un cas igual que els altres jugadors, que es valorarà a final de temporada. Respecte a la segona pregunta, amb el salt, estem molt contents de com ha anat aquest any l'acord que vam arribar, que va liderar l'Albert Sàbat, que, bueno, que ja han jugat jugadors que han fet el trànsit amb el bàsquet formatiu de Bàsquet Girona. I bé, estem pendents la setmana que ve de fer una reunió i la idea és seguir amb aquest acord. Però bé, ja saps que els acords són temes de dos, en aquest cas de dues entitats, i bueno, nosaltres estem molt satisfets perquè el que ens consta ells també, amb la qual cosa, doncs, bueno, la setmana vinent acabarem de tancar aquesta situació. Doncs moltes gràcies a vosaltres.